Molt bé. Aviam si tens... N'hi ha aquí el mosquetó de descans. Empieza la montaña, empieza Puerto. És l'espectacle. Doncs el descans aquell el ficaries aquí i el penjaries aquí. Ara, que és una mica llarga. Has de posar el pal com pot. Sí. Es veu. Són alts aquests d'això també. Sí. La mare que va parir a 5 del matí. O sigui que ja veig el pont aquí dalt. Ja veig el pont. Sí. Ah, són aquests graons que això són de plàstic, això. No has vist el pont a dalt? Estàs filmant? Sí. Millor dret, això, no es posem més. No. Ah, també, eh? Sí, treballa. Vinga. Ah, vinga. Bueno, va. Estem treballant. Collons, que dalt, això! Ja em deixes, això. Que creus que estic a peu pla? Ja veig que sortirà borrós. No, home, no. Pateixis. Dos fills i una esposa. I seré tot bon gilet. Que el fotràs d'alta baix, el que el va parir. És que és tremendo, eh? Tot ho vol provar. Bueno, no vull per arriba. Ves per arriba, ves. Això, aquesta fusta, que vols dir que rellisca això? No, home, no rellisca. Que no ens ha de relliscar, això. Eh? Que no ens ha de relliscar. Quin tipus de mosquetó? No. Vale. Vale. Bota-li amunt. Vamos per arriba. Sa. Encara vaig fer un invent, Escolta'm, si m'asseguro així, no vaig més segur. Has vist això com ho he fet, nen? Veu que et va parir. Ets allò que no hi ha creu. Si els dos estan junts aquí, no? Ahí l'hòstia, un altre pont. Bueno, havien acabat ja ponts. Hi ha més ponts que d'allò, que tot de l'any aquí, eh? Sí. Veig que he agafat un altre sistema d'allà. Jo que n'ha una a cada banda, no sé. Tant és. Escolta'm, vols que et filmi? Ah, ja et filmi ell, en tu, vale. No, dic, vols que et filmi? Som-hi. Fot la mà darrere, Fot la mà darrere, I impulsa'l. Clar, impulsa'l. Exacte, millor portar al davant. Collons. Sí, va. Està xupau. Ara que hauries de ficar és els dos mosquetons aquí. Sí, perquè aquí trobaràs amb el d'allò ara. Perquè si no, aquest altre mosquetó... Ah, quedaràs enganxat, aquí. Aquí davant, no la veus tu ara, aquí a sobre, no és tot per pujar dalt ja. Hi ha una escala d'aquestes de... com el que tinc a casa, de fusta. Va, vinga, som-hi. El que veig ara. No miraves enrere, vaja. No.
En tens una cosa aquí. Ah. Collons, ja està. Què dius ara? Ai, no, així, Victòria. S'ha posant les mans Sí, així. va, vinga. Ara fi'm el sabater, el Pep, tu. Has de fer tracció, exacte. Tirat enrere amb els braços ben estirats. Sí. Així. Molt bé. Ja amb els peus aquí plans, aquí dalt. Molt bé. Aquí, sí senyor. Pim-pam. Va, vinga, una passa més i ja està. Això. Ja està, ja. Tot el va parir. Mira teu. Aquest és tremendo. Hala, tu, boca pa! Ja falta poquet. Tenim que pujar aquí dalt i ja estem dalt la via ferrata. Fins el d'aquí que dalt no es veu, Com siguis dalt no pots veure-ho, Amb el pèl pujàvem així, també. O així ens vas baixar. No cal pujar per res, es pot pujar pel davant perfectament. Això és per donar-li la volta aquella, com aquella que hi ha. Sí, per fer-la més interessant, com si aquesta donguessis el tom. Ja. Una cosa així. I aquí te'n vas cap aquí. I ja està. Bueno, No, és vertical. Eh? que podem enviar les grapes. Sí, posa, sí, perquè si no, No patim. no podràs. S'ha de penjar una mica de braços. I anar a buscar la grapa. Hi ha un pas. I ell no ho veu. Perquè jo vaig enviar Vaig l'enllaç enviar que li vaig, no sé si ho tinc enviat malament o que jo vaig enviar. amb això. Bueno, estava se murió. Flanqueig, així, Aquest flanqueig malparit, No? Fotre cava llarg de l'hòsties. No em facis riure, que perdo la força. Aquí. No em facis riure, aquí no es pot riure, És molt sèrio, això. Quan arribis... Ben bé la risa. Ramon, quan arribis acabes volant pare, Ai, l'hòstia. Per 2 euros. Però esclar, pots... Sí, no, pots posar la quantitat que vulguis, esclar. Bueno, què? Què? Aquí, per agafar-me. Tens aquesta grapa que tens aquí d'això. N'has de tenir una aquí sota, no?
Més que les agulles. Tanto. Algo que rellisca, rellisca tant. No, dic, sé que la baixada aquesta no és senzilla de fer, eh? Que no és senzilla aquesta baixada. No, bueno. Després d'una a l'altra, tu. Ara has de fer vigilant, fotis de cap, no et distreguis. Estigues per la feina, collons. Que he relliscat el peu, No.